benvinguts. Som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Hyundai i40. En aquesta ocasió, voldríem agrair al concessionari de Hyundai, Abelló Autotech, situat a la carretera l'Aldea Tortosa, quilòmetre 2,5 de Tortosa, per deixar-nos gravar aquest Hyundai i40 i portar-lo al canal. En l'exterior delanter d'aquest Hyundai i40 podem agafar i podem trobar que té una parrilla trapezoidal amb unes línies cromades. Després, la seva il·luminació LED i també els antiboira. També hi podrem observar els sensors delanters d'aparcament. Continuem per aquí, pel lateral, hi trobarem unes llantes de 16 polzades d'aleació. I al llarg de tot el lateral i per les finestres hi podrem observar la sinuositat d'aquestes línies cromades. I també hi trobarem que en les manetes de les portes tenim també unes moldures cromades molt elegants. Destacarem que en la seguretat d'aquest Hyundai i40 té 7 airbags i està construït amb acer reforçat. Això, junt amb altres factors, ha fet que obtingués la denominació de 5 estrelles EuroNCAP. Ja estem a bord d'aquest Hyundai i40. Si volem deixar les claus, només cal que agaféssim i les poséssim aquí guardades. Té molts espais per a poder guardar objectes. Aspectes a destacar en aquest Hyundai i40. Tenim retrovisors elèctrics automàtics i calefactables. Estan motoritzats. I en quant als elevalunes elèctrics, la veritat és que ens ha agradat molt en aquest Hyundai i40. Són totalment automàtics, ja sigui endavant o enrere. I en un moment els hem obert tots. I els podem tornar a tancar també en un moment. En quant al volant, tenim un volant de cuir que té un tacte molt bo i tenim aquí per controlar el volum de la ràdio o la música. Després tenim per contestar les trucades via Bluetooth i tenim el control de creuer. I podeu veure, tenim una instrumentació digital i analògica que la veritat és que està molt ben feta per part de Hyundai. Tenim també un ordinador en què hi podrem agafar i veure les diferents opcions, ja sigui com tema combustible, la brúixola, la música, el servici i altres opcions. Després, què hi tenim més en aquest Hyundai i40 a destacar? Un canvi manual de 6 velocitats. Després tenim fre d'estacionament elèctric. I també tindrem l'assistent d'arranc en pendents. Després, el sistema multimèdia.
tenim una pantalla tàctil. I concretament, la versió Tecno d'aquest i40 té navegador. Podeu veure, tenir un navegador que la veritat és que en la seva pantalla es veu tot perfectament. Anem a tots els menús, anem a la ràdio, i la veritat és que té un sistema d'altaveus que té molta qualitat. Altres aspectes. També podrem insertar-hi vídeos i imatges mitjançant toma USB. També podrem ficar-hi toma auxiliar. Se'n podrà mostrar la nostra ubicació actual mitjançant el GPS, la navegació i poder contestar per telèfon. Després, la ventilació d'aquest Hyundai i40. La veritat és que té molta potència i va molt bé. I aquesta climatització és bisona. I, com podeu veure, podem controlar la temperatura independentment si és del conductor o de l'acompanyant. Un aspecte que la veritat ens ha agradat molt, de regulació. I aquí baix tindrem el Drive Mode, que ens permetrà activar el mode Sport i desactivar-lo. I ara passarem a analitzar els espais per deixar-hi objectes d'aquest Hyundai i20, que de veritat ens ha sorprès molt i ens ha agradat el munt d'espais que té per deixar tot tipus d'objectes. Tenim a les portes les seves àmplies guanteres. També tenim aquí, la veritat és que està molt ben aconseguit, per deixar-hi objectes, tomat de 12 volts, USB i auxiliar. La veritat és que està molt ben aconseguit. Una cortina on hi podem deixar-hi dos lates i ara hi tenim les claus. Un portagafes molt còmode, molt fàcil d'usar, i en el reposabraços hi tindrem ni més ni menys que un cofre amb una quantitat enorme d'espai. Aquí tindrem una bandejeta petita per deixar objectes més minuts. Per exemple, podríem deixar perfectament el mòbil i tindríem d'una forma més còmoda. I tota mena d'objectes que vulguem deixar els podrem guardar aquí. Disseny de l'interior d'aquest Hyundai i40. Ens ha encantat el treball per part de Hyundai i el salt de qualitat que vol oferir als seus clients. I això ho podem veure en tota aquesta línia Premium que té al llarg de tot l'interior del vehicle. I tots aquests acabats en negre brillant. I després tindríem
el retrovisor interior elèctric. Ara analitzarem les diverses funcionalitats elèctriques d'aquest seient del conductor d'aquest Hyundai i40. I tenim una regulació lumbar que ens ajudarà a posar correctament l'esquena segons les nostres necessitats. Podem triar cap avant i cap enrere, elèctricament, els seients d'aquest Hyundai i40. I també podem regular l'altura i si el volem tindre més avant o més enrere. És que és un aspecte molt premium que ens ha agradat molt en aquest Hyundai i40. I la veritat és que aportarà molta comoditat al conductor. I hem de destacar que els pedals d'aquest Hyundai i40 són d'alumini. Bé, ja estem a les places d'enrere d'aquest Hyundai i40. Aspectes a destacar. En la seva porta tindrem una bona guantera per deixar objectes, al igual que en l'altra. Tenim l'altaveu i després també tenim aquest acabat Premium. Concretament, el vehicle tindrà un sistema de 6 altaveus. Després també, les ventanilles, el bo que tindran és que la finestra la podrem baixar en mode automàtic. I també la podrem pujar. Molt còmodament, la veritat. Això, aquest aspecte, se l'ha treballat molt, Hyundai. Després, tenim 3 places molt còmodes, amb seients de tela, 3 reposacaps, tindrem ventilació, una toma de 12 volts, la llum, i la veritat és que s'està molt còmode aquí i sobretot un aspecte que ens ha agradat molt és la quantitat d'objectes que podrem arribar a deixar en diferents espais a les places d'enrere. Un d'aquests espais serà en el reposabraços, pitgem aquest botó i tindrem un espai per deixar el que vulguem. 3 rets, amb molt d'espai, i les guanteres de les portes. I, a més, tindrem 2 portalates. També haurem de destacar que aquests seients porten anclatges isofix. I en quant a dimensions, doncs la veritat és que per poder viatjar còmodament en aquest i40, la veritat és que amb espais no tindré cap problema per viatjar còmodament.
passarem a analitzar el capó i el seu interior d'aquest Hyundai i40. Com podeu veure, el capó no sosté per varilla, se sosté per dos pistons. Molt còmode i molt ben aconseguit per part de Hyundai. El seu bloc motor, un 1.7 CRDI turbodièsel de 16 vàlvules. Concretament, té 141 cavalls i 4 cilindres. I la seva distribució és per cadena. Els seus consums seran de 4,8 per urbanament, 4,1 per carretera i 4,3 combinat. I destacarem els frens d'aquest Hyundai i40 per ser els 4 de disc. I no solament això, concretament els de davant són ventilats. Ara analitzarem la part d'enrere d'aquest Hyundai i40. Aquí, com podeu observar, hi trobem dues sortides d'escapament cromades, els sensors d'aparcament traser, una línia cromada que li afavoreix molt el disseny i l'elegància, i ara passarem a analitzar el maleter. I en aquest Hyundai i40 podem obrir-lo mitjançant la clau. Com veieu, s'ha obert i tenim ni més ni menys que 553 litres de capacitat de maleter. Tindrem algun que altre anclatge, la llum del maleter i una roda de recanvi. Llavors, en aquest Hyundai i40 també tindrem l'opció d'agafar i abatre els seients d'enrere per així poder arribar a augmentar fins a uns 1.719 litres de capacitat de tot el maleter. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest Hyundai i40, un cotxe que demostra que en els últims anys Hyundai està treballant molt per aportar moltíssima qualitat als cotxes que comprin els seus clients. Esperem que us hagi agradat aquest anàlisi de Hyundai i40, que doneu un like, ho compartigueu i us subscriveu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió.